L'equip de Vida Lectora torna a la universitat. Avui visitem el campus Mundet de la UB. Allà hem conversat amb en Jordi Garcia, director del Departament de Teoria i Història de l'Educació. Amb ell hem parlat de la relació entre la lectura i el món docent. És una constant a la història, perquè si anem als primers congressos del segle XX, en 1909 es va fer un gran congrés a Barcelona de primera ensenyança, que Alexandre Galí explica que va acabar molt malament i no va haver cap mena d'entesa, però la preocupació per la lectura és una constant, o sigui, no és una novetat de la nostra època. L'únic que sí que és cert que, tot i que és una constant, els contextos canvien, i no és el mateix context el del principis del segle XX que l'actual, que és el principis del segle XXI. Moltes coses han canviat. Clar, al segle XX, quan parlaven de fomentar la lectura, parlaven sobretot perquè tenien davant un 60-70% d'analfabets, i ara ens trobem que, afortunadament, la gran majoria, per no dir tota, hem deixat de ser analfabets, però, tot i així, seguim tenint problemes de que la lectura es converteixi en un hàbit i en una activitat primordial i que sobretot es doni valor a la lectura. Clar, el Roger Chartier, el gran professor Roger Chartier, que vam tenir la sort de convidar-lo i ens va fer una conferència, fora de la conferència, que vaig tenir la sort de passar una setmana a Barcelona amb ell i vam estar parlant molt, clar, ell em deia sempre, ara és la història que es llegeix més. Perquè jo a vegades em sortia algun to més pessimista o més preocupat, i crec que té raó, és veritat, és el moment de l'època que llegim més, estem tota l'estona llegint. La qüestió és que llegim molt, però llegim molt de manera per sobreviure o missatges curts per poder-nos comunicar o per enviar algun missatge, que això és lectura, no hem de fer cap mena d'escarafall, que és lectura. Però, clar, la qüestió, que és el que a nosaltres ens preocupa i és on volem posar, diguéssim, incidència, és amb la lectura amb textos més profuns o que requereixen una actitud determinada. És a dir, per poder-te llegir un missatge de telèfon no necessites un clima i un ambient i una actitud. Però, en canvi, si agafes un llibre en el qual demana més concentració, doncs això requereix aquesta actitud. I aquí és on nosaltres volem incidir, que és on estem més preocupats. Clar, un escenari ideal seria allò que deia l'Emili Teixidor, que la lectura pogués tenir un itinerari, és a dir, al voltant dels 5-6 anys, quan aprens a llegir, és molt important aquesta etapa, perquè és l'etapa que has d'aprendre a desxifrar els codis. I això ha de quedar molt consolidat perquè quan tu t'enfrontis un text puguis saber desxifrar i ajuntar síl·labes, paraules, frases, i puguis també arribar als 9-10 anys amb una velocitat lectora que et pugui permetre el que vindrà després, que serà, si has après a llegir, ara et tocarà aprendre llegint. És a dir, que et tocarà estudiar, i estudiar no deixa de ser també una lectura. Però després, quan tinguis assumit això, que serà molt important, tot és important per a la resta de la vida, hi haurà un moment que aquells llibres que potser el contingut és més descriptiu, és més simple, perquè ha de ser així, bàsicament, es anirà fent més complexa, i puguis arribar i enfrontar-te, que això, ja ho deia l'Alberto Manguel, això no s'acaba mai, perquè llegir, jo sempre ho dic que llegir és com caminar. Ha d'ajudar la família, ha d'ajudar l'escola, l'institut, la universitat, ha d'ajudar els amics i ha d'ajudar una cosa tan que es costa d'agafar, que és la societat, és a dir, que pugui ajudar a que això es pugui donar. El món docent, com qualsevol altre sector, no és diferent a la societat. És a dir, les coses es van permeant. És a dir, en una societat que hi ha de tot, perquè no m'agrada així generalitzar, però en una societat en la qual la superficialitat és un valor important
on l'èxit i no el procés, no la formació, sinó l'èxit, no? També és molt important en una societat que hi ha un tipus de cultura de l'espectacle. Tot això genera que ens porti sovint en direcció contrària al que deia abans, d'aquest itinerari en el qual llegir sigui una activitat més, perquè nosaltres també creiem, clar que s'ha de llegir molt, però també és important el teatre, anar al cinema, anar a veure exposicions d'art, anar de muntanya d'excursió, passejar. Clar, tot això és molt important i jo crec que requereix sempre aquesta actitud humanista, de pausa, de desconnectar del soroll, de tenir certa tranquil·litat. Clar, aquí depèn molt dels gustos, perquè jo conec companys que llegeixen en llibre electrònic i fan una lectura profunda i molt atenta i aconsegueixen posar, diguéssim, en suspens les obligacions del món, per dir-ho d'alguna manera. Jo llegeixo encara en paper i llapis i és la manera que potser d'aquí uns anys canvio, no ho sé, però ara mateix és la manera que a mi em permet poder entrar en el llibre, en les interioritats del llibre i poder veure al darrere de les paraules que hi ha, si no se'm costa molt, em costa molt. El que sí que crec que és important, que això ens costa a tots, i a mi també, clar, poder trobar aquest moment de desconnectar, és a dir, estem acostumats a multitasking, doncs poder dedicar-li un temps a això, jo crec que això és una alegria i et dona certa tranquil·litat. Roger Sartier sempre diu que els llibres sempre estan accessibles, estan sempre a punt, que en qualsevol moment estan preparats perquè algú l'agafi. O el Cortázar deia que un llibre és un conjunt de fulls, però passa a ser llibre en el moment que algú l'agafa i el posa a llegir. Clar, aquí hi ha molta potència al lector o lectora, perquè converteix uns fulls en un llibre, o uns fulls en un diari, que també ho deia ell, o una revista. I també, jo crec que ser lector o lectora també hi ha una qüestió política avui en dia, perquè si et poses a llegir, que és una tria, que jo sempre parteixo que ha de ser una tria lliure i personal, deixes de fer altres coses. Clar, ara mateix l'atenció, hi ha molts poders que volen que disminuïm l'atenció i jo crec que és important treballar-la, l'atenció com la memòria, perquè lògicament no ha de ser l'únic que s'ha de treballar, no estic dient això, però sí que no hem de donar-les per perdudes, perquè si no ens porta a un altre tipus de persona, a un altre tipus de societat, que sembla que tot ha de ser com molt fugaç i molt ràpid, sinó que hi hagi la possibilitat de calma, doncs que és important. Ens podem donar per contents si aconseguim que una persona arribi a casa i des de la llibertat llegeix, que això és el gran èxit, perquè el que sí que sabem, i en coneixem molt de pràctiques a la història, és arribar a casa i haver de llegir-te un llibre perquè un professor o una professora t'ho ha dit. Això és el més habitual i tots ho hem viscut. I jo tampoc ho veig malament, perquè jo crec que també és bo que un professor o professora et digui llegeix aquest llibre perquè tu ara no el coneixes per raons d'edat o per raons X, però ja veuràs que t'agradarà, perquè això és un clàssic o això... i després en parlem, Potser no t'agrada i tindràs l'oportunitat de dir mira, a mi no m'ha agradat, o jo el trobo així, jo el trobo aixà, però també és important que el mestre, el professor, també faci aquesta figura de prescriptor. Però el gran objectiu és que després de passar tot aquest itinerari és que algú, des de la llibertat, sense que ningú ho sap gairebé, doncs pugui estar a casa llegint un llibre i ho fa perquè vol. No ho fa per una avaluació, no ho fa perquè ha de presentar un treball, sinó ho fa per un desig personal, perquè a vegades comences a llegir un llibre, no saps per què.
i l'acabes i dius, ostres, no? Algunes coses m'han remogut, algunes coses m'han fet pensar, no? I això és el gran secret i la gràcia. N'hi ha perquè tenim la sort que hi ha molta gent que són activistes de la lectura, tant llibreters, llibreteres, editors, editores, professors, mestres, lectors i lectores, jo crec que n'hi ha. I això és important destacar-ho. Però també és cert que no n'hi ha, que la lectura, per molts motius, els hi queda molt lluny. Sí que jo crec que és important aquí, jo destacaria els mitjans de comunicació, que puguin parlar de llibres, no? Al món de la televisió, al món de la ràdio, i no només parlar de llibres, que hi hagin llibres, no? A platons de televisió, sense que potser ningú faci cap comentari, no? Però hi ha moltes maneres de fomentar la lectura, des de la més directa, no? Des de la que et diu llegeix aquest llibre, i des d'altres maneres que potser són més eficaces, de que hi siguin, de que algú mencioni un llibre i algú pesca aquest llibre i se'l va comprar o agafa en préstec a la biblioteca. Hi ha moltes maneres. I jo crec que és important ser creatiu i original en aquest sentit. Jo a vegades m'havia imaginat, que això és una idea molt boja, imagineu-vos quan estan els jugadors de futbol a punt de sortir al camp, que és una imatge televisiva que miren milions de persones, depèn de partits, i ja veus que estan allà en filera els jugadors a punt de sortir, no és, a nivell audiovisual no seria una gran imatge, no? Imagineu-vos que hi haguessin prestatgeries de llibres allà al costat, no? Que ho estiguessin mirant, jugadors que surten i amb prestatges de llibres. És una idea molt boja, però segur que es podria explorar això i podríem trobar més fruits dels que tenim. Sí, tot i que ara cada vegada hi ha més projectes, però sí, s'hauria de fomentar més perquè també venim d'allà, els nostres ancestrals venen de l'oralitat. No? I jo crec que és molt important donar a llegir, crear aquests moments i sempre amb un horitzó el més ampli possible, és a dir, perquè cada llibre té un lector. No? Clar, és com mirar l'horitzó, no? Des d'un penya-segat, no? Hi caben moltes possibilitats allà, no? No és només una manera de mirar la posta de sol, no? Pots mirar des de diferents angles. I clar, això és màgic, no? I això l'Alba Sabater, que va fer aquella intervenció tan bonica, no? Clar, va donar aquesta possibilitat, no? Com ella es sorprenia, no? De llegir poemes, sembla que parlava d'Ausiàs Marc, o no sé de qui parlava, no? De Miquel Martí Pol, etc. Com els estudiants joves, altres generacions, se'l feien seu, no? I ressonaven coses que els estaven passant avui en dia. No? I això és molt bonic i és emotiu. Llegir de forma instrumental no ho veig pas malament, val? O sigui, perquè ho practiquem tots cada dia, com he dit abans. Val? És a dir, hi ha un tipus de lectures que les has de fer per fer altres coses o altres accions. No hi veig pas el problema. El problema és que ho colonitzin tot, no? I que totes les lectures s'hagin de fer amb un objectiu previ a fer-la. Jo crec que és important trobar un equilibri i també gaudir el llegir per llegir. És a dir, per què llegeixo aquest llibre? No ho sé. Després, també és cert que acabes trobant alguna resposta, encara que sigui provisional, no? Perquè som així, som d'aquesta manera, no? Però que no tot sigui a la prèvia, no? Que sigui abans de, ja de dir, doncs, jo em passa això i llegeixo aquest llibre, o jo vull saber això i llegeixo aquest llibre, no? Perquè, clar, convertir la literatura en càpsules, doncs jo crec que es perd, diguéssim, es perd el sentit, no? Oscar Wilde parlava de literatura, l'art per l'art, no? Seria una altra manera de dir-ho, no? Doncs llegir per llegir, no? Que hi hagi que sempre tinguem aquesta possibilitat, no? És a dir, jo crec que la lectura és una acció en plural, o sigui, no és un tipus de lectura, no existeix, hi ha molts tipus de lectura i crec que hem de tenir aquesta mirada àmplia, però que dintre d'aquesta pluralitat de lectures, que tampoc ens perdem de vista la filla més pobra, diguéssim, que és el llegir per llegir,
que és aquesta part més humanista, més inútil, com diria Nuccio Ordine, no? Que seria que ens dona després grans utilitats. Això ja ho deien molts pedagogs i pedagogs il·lustres. O sigui, el més important d'una escola és la tria de llibres. O sigui, no pots defugir de quins llibres... Clar, aquí hi ha una decisió molt important. Quins llibres entren a l'escola o a la universitat o a l'aula i quins no. O, dit d'una altra manera, han d'entrar tots. Clar, aquesta tria la fem nosaltres o la fa un algoritme o la fa el mercat, diguéssim, no? Clar, aquí és una altra qüestió. O tu, quan vas a comprar-te un llibre, et compres aquells llibres que el mercat t'està dient, que poden ser bons llibres, no estic dient que no, o tu vas a buscar aquell llibre que potser el llibreter, que és el que en sap molt de llibres, et pugui recomanar, o aquell article que has llegit al diari de crítica de llibres i dius, aquest me'l compraré, o un amic, o una amiga, o la parella. Clar, això és un tema molt important. Clar, i aquí estic parlant més del món d'adults, però en el món d'escola tot això passa per una decisió pedagògica i cultural. Parlant amb en Jordi Garcia, hem après que la preocupació per la lectura no ve de nou, tot i que el món digital ens torni a replantejar la seva funció. Nosaltres abandonem les aules, agraint, com sempre, que el nostre convidat s'hagi explicat com un llibre obert.